En bàsquet, l'arribada de Félix Alonso a la banqueta de l'Iberostar Palma no s'ha traduït en el retorn de la victòria. Els mallorquins van caure a Somos davant l'Orense, que només havia guanyat fins llavors un partit aquesta temporada. L'any finalitza amb l'equip igualat en les posicions de descens. Aquí no hi ha màgia, no? Màgic hauria estat que Joan Tomàs es reencarnés amb Sergi Llull per fer un triple memorable i victoriós. Però el debut de Félix Alonso evidencia que aquest equip no està per regals avançats de Reis a l'afició. I això que la sortida va ser alegre i letal des del 6-75. 5 triples, només el primer quart. Hemos rotado muy bien el balón ofensivamente, hemos hecho varios tiros, como comentaba, liberados después de un pase extra y evidentemente pues hay cosas que, bueno, que tenemos que mejorar, pero hay cosas positivas. Els palmesans, tot i mostrar el mal endèmic del rebot, dominaven el Coe Ourense, aferrat a pinzellades individuals. 35-29 al descans i bones perspectives que s'esvaïren a la represa. Un 0-5 de sortida era l'avançada de l'enfonsament especialment anímic de l'Iberostar, que encara va resistir per arribar igualat al darrer quart. Foren 10 minuts de nervis i ansietat en què la precipitació local i les ganes del debutant Zamora per mostrar-se com a jugador diferencial foren la pitjor combinació possible. L'absència d'en Serg Gallec als tirs i lliures va donar un fil de vida, però es va tallar per manca de contundència i resolució. No era un partit fàcil, no era un partit fàcil sobretot per la setmana que hem viscut. Crec que no s'ha jugat malament, i ho dic de veritat. Hi ha hagut triples que s'han fallat sols, s'han comès errors, però crec que si seguim en aquesta línia, l'equip va pel bon camí. Un camí que es complica perquè ara l'Iberostar té un bagatge de 5 victòries i 11 derrotes i es quart per la cua. El nou míster té un repte titànic per endavant. No quiero ver a nadie con la cabeza agachada. Y tenemos que creer cada uno en nosotros mismos y luego creer en el trabajo que vamos a realizar. Y estoy convencido, y así se lo he dicho, que al final de temporada nuestras caras van a ser otras muy diferentes. Rostres que finalitzen 2017 amb inquietud. La situació bé ho mereix.